el fet de que hi hagi aquesta exposició ara ve com a conseqüència de la meva jubilació i que aquest procés de recanvi o de pèrdua d'amistats en el moment de la jubilació va ser molt traumàtic per mi. Aquestes fotografies estan fetes a partir de l'any 2016, del gener del 2016. Jo em vaig jubilar el 2013 i en aquests 3 anys va ser quan em vaig donar compte de que no hi havia cap amistat que la pogués conservar. Facultats perceptives té un doble sentit. Per una banda, el que ve a mirar l'exposició, hi ha una certa dificultat per percebre on està fet, però el més important per mi és que al final tot aquest procés jo l'entenc més un problema meu de pensar que tenia amics i no en tenia, que no pas el problema de la gent que desapareix de la teva vida, no?